Diria el meu besavi, és emocionant veure com avui som aquí un altre cop, amb una sola veu, per defensar els nostres drets de manera pacífica però ferma, per defensar la democràcia, per donar veu a la justícia. Perquè som sobirans i volem un país on cap dret fonamental sigui violat o prohibit. Un país on els càrrecs escollits a les urnes puguin treballar per protegir els drets de tothom. Volem, en resum, construir entre tots, un futur millor per a tothom. Som aquí amb el convenciment que la nostra revolució democràtica es produirà, i es produirà sense violència, sense venjança, i es produirà sense ciutadans de primera i de segona. I aconseguirem la República Catalana!